TV Balear, la primera televisión bilingüe de las Baleares. Som Daniel Morales Rodríguez, sóc el vinater d'Esfangar, duc ja fent feina dins d'aquest projecte 13 anys, a l'abril farà 13 anys. Bé, Esfangar és una finca de 1.000 hectàrees, és realment un petit paradís dins Mallorca, allà on només treballem agricultura orgànica, agricultura ecològica, i la finca bàsicament està centrada en els cavalls i la producció de vi, tot i que també fem producció d'oli d'oliva, producció d'oli d'ametlles i algunes conserves. Llavors, bé, avui tenim aquesta visita per presentar una miqueta tot el que és la centrada principal de la bodega, allà on hem construït una zona de portes obertes, perquè tothom pugui venir a gaudir dels nostres vins, a poder-los provar lliurement i també si està interessat a adquirir alguns dels productes que produïm a la finca. No? També és important per jo comunicar-vos pues, tota aquesta sèrie de visites que fem programades amb cata, visita a la finca, visita només a les vinyes, tot el que va al voltant dels cavalls. I bé, és un plaer convidar-vos a que podeu vindre, visitar-nos i gaudir de lo que per nosaltres és la nostra feina del dia a dia, no? Que és construir poquet a poquet aquest concepte de la finca Esfangar. Bé, en Esfangar estem bàsicament molt ocupats en treballar tot el que és l'agricultura ecològica i després molt interessats en altres tipus de filosofia dels cuidats de la terra, com pugui ser la biodinàmica o la permacultura. Gens tancats en una sola d'aquestes filosofies i molt oberts a totes elles per poder cuidar al màxim els nostres terres. Els vins d'Esfangar els definim com a vins molt complexes. Esfangar és una finca allà on tenim un drenatge molt exagerat i això ens ha permet tenir unes vinyes que ens facin unes produccions molt petites per hectàrea, però allà on els raïms tenen una concentració molt important. No? Això ens dona pues, uns vins amb una estructura i amb una densitat que bueno, a nosaltres pues, ens agrada molt. Jo els definiria molt com a vins molt gastronòmics. Llavors, bé, aquí l'espai on ens trobem ara és la nova botiga, la nova zona de tast, el nou lloc on tenim les portes obertes. En Esfangar, des que treballem, des de l'inici del projecte del vi, que va començar el 2004, pues, realment hem estat moltíssims d'anys centrats, només primer, evidentment, amb el creixement de les vinyes,
Després, amb el disseny, amb els esbossos de lo que volíem que fossin els vins, i ara pues, ha arribat el moment d'obrir les portes i de que la gent pugui venir a conèixer-nos directament. I les varietats, nosaltres, des de que va començar el projecte, se va començar una miqueta, diguéssim, amb una idea estàndard, no? En aquell moment amb el que lo important eren aquestes varietats que se diuen internacionals, de procedència francesa, no? El Merlot, el Cabernet, el Syrah, el Chardonnay. I des del començament també ja vàrem plantar una sèrie d'hectàrees destinades a lo que són els raïms autòctons. Però finalment, passeta a passeta, hi va arribar un moment que era molt clar que el que havíem d'apostar era per les varietats autòctones. Tots els vins que fem són cupatges, no treballem encara cap monovarietal, perquè sí que és cert que tenim un dels dos factors més importants, que és el lloc, que és el fangar, però ens segueix faltant el segon factor, segons el meu punt de vista, que és els temps, que és la bellesa de la vinya, no? Que encara no tenim. Però així com la primera part de lo que van suposar les plantacions de vinya, varen sumar unes 34 hectàrees, uns anys enrere varen prendre la decisió de fer una nova plantació, són 22 hectàrees més, allà on ens hem centrat un 95% només amb les varietats autòctones. Per una senzilla raó, és a dir, tenim a Mallorca, disposem d'unes varietats que ens poden donar unes qualitats impressionants. Considero que són varietats també amb les que podem encara, dintre del que és la viticultura, encara tenim feina que fer, però bé, això no deixa de ser un repte molt interessant. Però sí que en definitiva vivim en un món molt globalitzat, allà on hi ha molta producció de vi, que és el nostre cas, i les varietats autòctones evidentment mos donen un concepte únic, mos donen personalitat, mos donen tota una sèrie de paràmetres de tot, del gos, de tas, de tot, molt, molt diferents de lo que puguin ser altres vins, altres zones i tot això. Perquè sí que és veritat que els microclimes, que els terrers, que les condicions climàtiques que puguem tindre aquí a Mallorca, pues, amb varietats, per exemple, franceses, pues, clarament són molt diferents d'altres zones, però el disposar d'aquestes varietats amb personalitat única, aquestes varietats que són difícilment comparables amb altres varietats d'altres racons del món, pues ens dona la possibilitat de marcar una diferència. No? Llavors, creiem que evidentment és molt important cuidar Mallorca, cuidar el producte local. Estem en una illa amb una gastronomia fantàstica, amb un consum afortunadament de vi molt important gràcies a tots els visitants que rebem. Però també estem en un projecte que està creixent molt, molt a poquet, sempre evidentment com a mínim poder conservar la qualitat i amb les vistes en el futur d'augmentar la qualitat i també la producció, però repeteixo, molt, molt a poquet. I evidentment en el futur preveiem que una de les nostres sortides bàsiques sigui la venda a nivell internacional. No? Actualment ens trobem amb que encara venem una miqueta més de la meitat del raïm, de vi, aquí a Mallorca, però per jo és molt clar que en els futurs anys augmentarà la importació, augmentarà la nostra representació a nivell internacional i a Mallorca conservarem, intentarem anar creixent, però la vista al futur, al futur pròxim, però sense haver d'estar accelerat, està cap a l'exportació i cap a poder mostrar el que suposa per molts dels vinaters aquest bocí de Mallorca, poder-lo tancar dins una botella i poder-lo passejar per tot el món. En quant a la producció, jo definiria la feina de l'equip d'Esfangar Vins molt, molt, molt destinada i molt dedicada a la vinya. Fem vins de vinya, això implica que tenim unes produccions molt limitades, només fem feina amb els raïms d'esfangar, no comprem gens de raïm de fora. Llavors bé, el primer, com tots els vinaters, com tots sabem, el primer evidentment és la matèria prima, no? I en aquest cas és el raïm. No podem cuinar un gran plat sense tenir un gran producte.
I si disposem d'un gran producte per fer un plat, bàsicament el que hem de fer és tractar-lo en conseqüència, mimar-lo i, en tot cas, intentar potenciar aquest producte. Dins de lo que és la nostra producció, tenim evidentment una selecció de raïms a vinya a l'hora de collir molt, molt severa, bueno, severa positiva, no? Una vegada rebem els raïms aquí en el celler, amb caixes molt petites, amb un màxim de 10 quilos per caixa, només un piset de raïm perquè arribi en perfectes condicions, doncs ja entrem a tota la producció. El celler del que nosaltres disposem doncs té la sort, o nosaltres tenim la sort, de disposar d'una tecnologia molt avançada, que, bueno, en definitiva, no és que defineixi la qualitat del vi que puguem fer, defineix la qualitat de vida amb la que podem fer aquest vi. I moltes de vegades, gràcies a aquesta tecnologia, doncs podem dedicar els nostres esforços i la nostra potència, diguéssim, a estar una miqueta més centrats en el raïm, en tot el que són les fermentacions i això, no tant en haver de controlar segons quins paràmetres. Tenim un celler fantàstic, allà on s'ha primat sobretot la funcionalitat de les feines, dins i cadascun dels processos de producció. Les nostres vinificacions, jo diria que són microvinificacions, perquè la tina de producció més gran que puguem tindre, pues són uns troncocònics de 12.000 litres, allà on només hi entren entre 8-9.000 quilos de raïm, només. Dediquem un esforç bastant important a la producció de negres en quant a la selecció de raïms també aquí dins del celler, amb taula de selecció gra a gra. Però, vaja, bàsicament, jo diria que el nostre esforç en el celler és d'intervenció mínima, podríem dir, no? Sí que dins de la vinya fem un immens esforç en quant a la viticultura i en tot el que sigui. Cuidar molt bé, per començar, els terres, perquè els terres ben cuidats, els terres ben estructurats, els terres complexos, per jo, són una expressió directa de després poder produir uns raïms que ens puguin donar complexitat a dins en el vi, no? Penseu que també estem molt centrats en tot el que sigui, doncs, la producció de compost, adobs verds, a dins de la producció del vi, quasi des del començament, que sempre hem treballat els vins amb el que ara se denominaria, doncs, una producció vegana, no? Perquè, bueno, no hem accedit a treballar, doncs, amb segons quins productes que puguin tenir una procedència animal, sinó que treballem, doncs, amb extractes vegetals o d'aquest tipus de temes. Això complica la producció de vegades, també, ho he de dir, perquè algunes clarificacions, estabilitzacions i demés a vegades s'aprolonguen en els temps més del que voldríem i més del que voldrien els nostres clients, de vegades. Però bé, trob que el vi no deixa de ser un producte de qualitat, no deixa de ser un producte per gaudir-ne tots i a part de ser molt bo, doncs, també trob que és molt important que pugui ser el màxim de sa possible, no? Ja que ens ho hem de veure, ja que ho hem de ficar dins del nostre cosset, quan arribi de dins, que el cosset també pugui gaudir-ne, no? Bé, actualment comencem una campanya amb dos vins nous. Fins ara les nostres produccions havien estat bàsicament destinades a dues games, la gamma 2012, de la que actualment encara conservem, doncs, el rosat, que ha sigut sempre el producte estrella 2012. Després, amb el temps, vam arribar a fer un vi blanc que és d'una producció molt, molt limitada, és una producció que, a més, només podeu disposar-ne a Mallorca i a Alemanya, només sabem en aquests dos països, precisament per la quantitat que en produïm, que solen ser al voltant d'entre 4 i 6.000 botelles a l'any, només. I després, fins enguany, teníem també els quatre vins que serien més els vins amb més personalitat, els vins més de vinya, els vins més d'esfangar, no? La gamma 2012 sempre ha sigut una gamma una miqueta més... Sempre amb un paràmetre de densitat, de complexitat, i un concepte molt gastronòmic, però una gamma més destinada una miqueta a terrassetes, a més a gaudir del vi en si mateix sense complicar massa la troca.
Amb sa gama de safita, com a blanc, safita, el cortinello, elements inamarats, sempre m'ha estat buscant la màxima potència d'esfangar, no? La màxima densitat, la màxima complexitat, tots aquests paràmetres d'espicis, de salinitat, tot això que a nosaltres pues, ens agrada molt, no? Del que ens ofereixen els terres d'esfangar. I enguany, pues, bé, traiem dos vins nous que també pues, econòmicament són més assequibles que els quatre darrers que vos he mencionat. Són dos vins que van destinats una miqueta a obrir una miqueta més les portes d'esfangar, pues, o la millor gent més jove, o la millor gent més entesa, o a gent que no està cercant tota aquesta densitat i aquesta complexitat. Són vins que estan molt, molt pensats perquè la gent d'aquí un temps s'atreveixi amb aquesta segona gamma que vos havia comentat, no? Llavors aquests vins són Sassivina, que és un vi blanc fet 100% amb varietats mallorquines, està fet amb Giró blanc i Prensal blanc. És per nosaltres també una novetat que, bueno, hem procedit amb el Giró blanc d'una manera completament diferent de com procedim amb el Cortinello, que és l'altre vi que té un percentatge important amb Giró blanc. És un vi que hem volgut expressar una situació més fresca, una situació de raïms no tan madurs, de no tan densos, de no anar a cercar aquelles mels, aquelles notes melíferes tan potents que pugui tenir Giró blanc. I després el Sompé, que és un vi negre de lo que, vaja, ja quasi que és un clàssic amb els nostres copatges, que són pues, Callet, Mantonegro, Cabernet, Merlot i Sirà, que és un vi fet amb maceracions, un vi negre fet amb maceracions molt diferents de lo que seria esfangar elements o namarat, i que és un vi que és molt agradable, és un vi que aromàticament té una densitat molt interessant, però que després en boca té una entrada molt potent i molt, molt guapa, però és molt suau. Jo diria que en contrast dels altres dos vins que fem, no té un retronasal tan llarg, no té un record tan llarg, però també és que estem cercant un vi que sigui més clar, més net i més directe. Per vaja, per un plaer directe, per un plaer sense tantes complicacions i bé, i en definitiva per disfrutar-lo amb una bona taula, amb unes bones companyies i amb un bon menjar. Bé, en quant al tema de visites, fa ja un parell d'anys que vàrem començar a posar en marxa tot el tema de poder venir a fer una volta en esfangar, no? Dels tours, que diuen. Per nosaltres estem encantats de que vingueu a visitar-nos. Realment xerrem d'un projecte que ha duit moltíssim d'esforç, que ha duit moltíssima d'intensitat i d'energia, i poder explicar pues, és entre un plaer i com unes petites vacances per nosaltres, no? També ens ajuda a recapacitar una miqueta de tot el que fem o tot el que hem fet o les idees que tenim de futur. Actualment, aquí en el celler, tenim obert cada dia des de dilluns a divendres, de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda. L'entrada a la sa botiga i a la zona aquesta de tast és lliure. Volem que vingueu a provar els vins. Quan arribeu aquí, vingueu a tastar els vins, trobareu un preu simbòlic per copa, però que tot d'una en la que decidiu fer una compra no se vos cobrarà el consum de vi. En quant a les visites, doncs, bueno, podeu veure la nostra pàgina web, hi ha moltes modalitats diferents de visita, perquè la finca és molt grossa, hi ha moltes coses a veure. En els pròxims mesos s'activaran dos o tres tipus de visita diferents que encara no podem comentar perquè estem encara en procés de construcció, però avui per avui podeu venir a fer des d'una visita per veure tots els temes dels cavalls, venir a fer una visita a veure totes les vinyes, poder venir a fer una cata amb gent perfectament qualificada per fer una cata professional, podeu fer una visita amb cata dins de les vinyes, hi ha un ventall de possibilitats molt, molt diferents i que, vaja, crec que tothom que hi pugui estar interessat pot trobar la que li resulti més agradable o la que li resulti millor. Llavors, pues, bé, repeteixo, encantat de que mos vingueu a visitar i vos hi esperem.